Sí, durant el debat de política general van dir que si el PSC bloquejava aquest acord de Brussel·les tindria conseqüències. Veig que fan una anàlisi, tot i dir que el document és vigent, fan una anàlisi molt negatiu del paper que va tenir el PSC dintre el ple. Per tant, m'agradaria saber quines seran aquestes conseqüències i quan les decidiran. Gràcies. És evident que l'anàlisi és negativa perquè es constata que el PSC va votar en contra de l'esperit i de la lletra de l'acord de Brussel·les, però, òbviament, com a portaveu del grup parlamentari no em pertoca especular. Els òrgans de direcció del grup del partit prendran les decisions oportunes i les comunicarem en el moment en què serà la decisió presa. El que està clar és que no podem continuar d'aquesta manera amb aquest doble discurs. A Suïssa un discurs que diu una cosa i al Parlament de Catalunya un discurs que en diu una altra. Tenint en compte que vostè també és vicepresidenta del partit, no ens podria anar una mica més enllà i explicar quan es prendran aquestes decisions? Saben que jo comparec en qualitat de portaveu del grup parlamentari i, per tant, el que li diré és que els òrgans del partit prendran les decisions oportunes en les reunions que s'hagin de fer, però que queda constatat que el PSC ha contradit el que diu l'esperit i la lletra de l'acord de Brussel·les. Sí, un apunt. Per què no posaven en forma de PR exactament el mateix que diu l'acord de Brussel·les? És a dir, a l'acord de Brussel·les es posa que Junts per Catalunya parlarà o exposarà, li puc buscar textualment, la necessitat sobre parlar d'un referèndum. En canvi, a la PR, la 1.2, es posava es parlarà d'un referèndum, quan el PSOE mai ha acceptat en si de part seva proposar aquest referèndum. Vull dir, aquesta ambigüitat provoca que no sigui tan fàcil dir que el PSC ha incomplert. Per què no posaven exactament el mateix text? Hi ha parts de les propostes de resolució de Junts que són la literalitat al 100% de l'acord de Brussel·les i concretament amb aquest punt que vostè fa referència, l'acord de Brussel·les és entre dos partits, entre el PSOE i Junts per Catalunya, i nosaltres l'esperit d'aquell punt el traslladem en forma de proposta de resolució. No hi posarem el nostre partit i el partit del PSOE en un punt que ha de votar el Parlament de Catalunya. Nosaltres hi posem aquesta voluntat de fer un referèndum d'autodeterminació, que és el que recull l'acord de Brussel·les.